Un inspector de policia haurà d'investigar un cas de prostitució infantil amb conseqüències que canviaran la seva vida per sempre. El sud del Brasil pot ser un fantàstic lloc per trobar la calma interior. El inspector que ordenyava vacas. Aconsegueix-lo amb un 5% de descompte o com a regal club.